Josep Vicent agafa de nou la batuta demà a València. És el primer concert que fa després de viure l'experiència dels Grammy Llatins a Sevilla. Avui fa just una setmana que assistia com a nominat a aquesta festa planetària de la música per l'àlbum tribut a Chick Corea, que ha publicat. Este matí ha atès a les càmeres d'Apunt. No pot amagar la cara de felicitat, i no només per dirigir de nou al Palau de la Música de València, sinó perquè encara li brillen els ulls pels Grammy Llatins. El morts, yo no me esperaba, yo pensaba que a mí no me importa, ¿no? Pero claro, cuando está ahí de repente en la pantalla aquella, surte el teu disc i tal, pues estàs molt emocionat i molt flipat. La veritat, és una experiència que no oblidaré. Però poques imatges hi ha d'aquest moment, perquè no tots els premis es televisen. Yo no sé si vau veure que de repente diuen Juanes, te han dado un Grammy y tal, pero ¿cuándo se lo han dado? La gala està en marxa des de les 6 i n'hi ha actuacions en directe i tot exactament igual, però sense tele. Els Grammy no s'han acabat per al d'Altea. La pròxima parada la té al febrer a Los Angeles, amb els Grammy americans. Això sí que ja és una altra lliga, no? El que més m'ha agradat és que el nostre disc està nominat en categories diferents, no? Igual es mira des de la perspectiva d'una orquestra sinfònica, que en el cas d'Amèrica ara està mirant-se de la perspectiva d'una gran big band de jazz. Demà tornarà a fer el que més li agrada en este palau on se sent com a casa, amb l'Orquestra de València i Spanish Brass. A més, és el meu primer concert després de la bogeria aquesta dels Latin Grammy i tinc moltíssima il·lusió.